En aquest cas aquí va aprovar un pla que estava bastant bé, però tenia unes afectacions amb habitatges de molta gent, d'unes 100 persones, i en principi, en teoria, aquestes afectacions es solucionaven fent uns edificis que reubicarien aquestes persones. Això no s'ha fet, han passat els anys, van passant els anys, les persones afectades, casa seva està cada vegada pitjor, perquè són cases velles, en males condicions, i aquests pisos, com que on haurien d'anar, que no estan fets, però haurien d'estar fets, perquè segons el pla ja el 2015 tenien que estar fets, doncs tenen males solucions actualment. Els que tenen contractes en precari, doncs algun ja ha estat desnonat, hi ha una família que està en perill de que la desnonin aviat, i això seguirà així mentre l'Ajuntament no faci el que el seu pla diu, que és que ha de fer un edifici aquí mateix, que és aquest que diem AAU, perquè hi puguin anar a viure les persones que ho necessitin. No? La idea és que ara mateix el que volem és que el projecte d'aquest edifici, del AAU, s'adjudiqui de forma immediata, perquè ja porta 3 anys de retard, i que les obres d'aquest edifici es comencin en aquest mandat. No es deixin pel proper mandat, que és el que diuen ells, no? Perquè deixar-ho pel proper mandat vol dir que això seguirà així 3, 4, 5, 6 anys més i la gent afectada patirà i patirà i patirà. I això creiem que no ha de passar. Ara ja no volem promeses, volem realitats. El que volem és que la propera reunió que tinguem sobre aquest tema ens ensenyin un document que digui que ja està adjudicat el projecte, la redacció del projecte, i que ens diguin quins terminis hi ha per fer l'edifici. I que això sigui durant aquest mandat, encara que sigui el final.